Hola, divendres 2 de setembre del 2022 i comencem en les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. La manca d'oferta d'habitatges de segona mà fa que pugen un 9% els preus. Barcala vol tornar a suma la gestió del cobrament d'impostos. Veïn del casc antic d'Alacant contracten un advocat per iniciar un contenciós per el soroll de l'oci nocturn. I a Dénia, un veí va portar davant del síndic de Greuges el volum dels altaveus col·locats a les platges de la localitat. La meitat de residus que arriben a les depuradores d'Elx són tovalloletes. Orihuela demana una neteja urgent dels llits davant una possible dana, mentre que Benidorm ja els ha netejat. S'obri de nou la platja de la Fossa Calp i encara hi ha gent que no ha pogut tornar a les seues cases tras l'incendi de la Val d'Ebo. Per fi algú, la Generalitat, ha trobat important reparar la carretera del Mirador del Xap que connecta la Val de Gallinera, Conebo i la Val d'Alcalà. I augmenten més les temperatures a les nostres comarques, tot i que per al cap de setmana pareix que no seran tan altes. En esports, l'Elx fitxa a Federico i a Nicolás Fernández i perden Mójica. El Intercity fitxa a Ron Piñán i l'Hèrcules al porter Iván Martínez. Per cert, ha faltat Manuel Albarracín, president de l'Hèrcules als anys 90, descansi en pau. Són festes a Monover, la Xara i Fleix o Poble Mig a la Val de Laguar. Al Rebost Mediterrani us proposem rotlles de vedell amb espàrrecs acompanyats de solana del Duc, un vi negre natural de Cup de la Muntanya. I això és tot per avui. Tal volta canviaré l'horari i faré el resum de les notícies a la nit, ja m'ho pensaré. Mireu-me, gaudiu del cap de setmana. Adeu.